Diputació de Barcelona. Aquesta jornada la impulsa la xarxa de productes de la Terra i l'objectiu principal és posar en contacte les empreses productores i elaboradores de la xarxa amb els restaurants tant de la demarcació de Barcelona com alguns altres de Tarragona, de Girona i de Lleida, amb l'objectiu que puguin conèixer en primer lloc i generar oportunitats de negoci que els serveixin per créixer i obrir el ventall dels seus productes al mercat. De tot el llistat de productes singulars identificats a la xarxa, que són 55, hem aconseguit que 27 d'aquests productes singulars estiguin representats a la jornada per les diferents empreses que el produeixen i elaboren. Podem considerar que és un èxit perquè estem parlant de més de la meitat dels productes que estan representats. És bàsic, primer, el que no es coneix no es pot estimar i per tant no es pot apreciar. Per tant, si tu no coneixes un producte, no pots saber que aquest producte t'interessa. Segon, també és interessant no només conèixer el producte, sinó conèixer el productor, perquè aquest és un dels valors dels productes de la terra, no? Conèixer aquell que li dona valor perquè és el que es preocupa, diguéssim, de donar totes les qualitats, tot el compromís, tot allò que fa que els productes artesans siguin diferents de la resta de productes. I per últim, també hi ha una part que és d'estratègia de valorització, o sigui, al restaurant també li interessa conèixer què és el que pot fer, a part del que ja sap, amb aquell producte, precisament per les característiques d'aquell producte. És una jornada molt facilitadora i dona molt valor afegit. Assistir a la jornada de networking ens ha portat a tornar a trobar-nos amb productors i també amb gent amb la que podem establir relacions comercials. Crec que ha tingut una estructura adequada que ha servit perquè sigui prou dinàmica com per conèixer molts productes en un temps ajustat. Crec important assistir a aquesta jornada perquè és un punt de trobada entre restauradors i productors que molt difícilment es pot aconseguir amb un altre tipus d'acció. Considero que el networking d'avui els dona l'opció de poder explicar i mostrar, fins i tot alguns d'ells porten mostra, el producte que treballen al seu dia a dia i que d'alguna manera tenen dificultats perquè són molt petits productors, a vegades empreses familiars o unipersonals, que tenen una difícil capacitat de mostrar els seus productes a altres tipus de consumidors finals que no siguin precisament grans distribuïdores. La valoració ha estat molt positiva perquè són dos sectors que es necessiten. Els restaurants poden conèixer aquests productors, aquests proveïdors d'aquests productes singulars, estrelles, que hi ha al territori, i pels productors és molt complicat arribar a aquests restaurants i també ho han tingut molt a ment. Penso que és una oportunitat molt bona per conèixer altres restauradors, que ells coneguin el teu projecte y tenir aquestes micro sinergias, ¿no? y intercambios de opiniones. Tener un lugar y un momento donde todos juntos podemos intercambiar ideas y necesidades, creo que es muy útil para todos. Cuinem amb productes de la terra. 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 Diputació de Barcelona.